Jordi López, investigador de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. Ens trobem ara mateix en el Pont del Diable, potser un dels grans símbols quan pensem en la, la Tarragona clàssica, aquesta Tarragona romana. Com d'important és aquesta part, aquest aqueducte, per aquesta història? És important en tant que és un monument arquitectònic de gran importància en l'arquitectura, no? de la Tarragona romana, i que és la part més vistosa de tots els aqueductes que vestien d'aigua la ciutat romana de Tàrraco. És a dir, de que era una part molt important per fins i tot la supervivència, no? d'aquesta civilització romana? Penseu que l'aigua era fonamental en qualsevol ciutat romana i en qualsevol ciutat de totes les èpoques, no? És una cosa sense la qual no és possible viure, i els romans, que eren molt bons planificadors a nivell urbanístic, una de les coses que sempre feien, o que sempre miraven abans d'aixecar una ciutat, era mirar quines possibilitats hi havia d'aconseguir aigua, no? I en Tarragona, doncs, hi havia unes certes possibilitats, però a mesura que la ciutat va anar creixent es va necessitar més aigua, i és quan se van començar a construir tots aquests aqueductes, que n'hi havia diversos, són diferents aqueductes, que es van anar construint amb el temps per anar vestint, per anar enriquint aquesta ciutat del líquid element, no?, que necessitaven les persones per sobreviure. I clar, ara quan mirem a tota aquesta estructura, diem, és molt bonic, però veient algunes de les actuals estructures, dels actuals edificis d'ara, no sembla una cosa supercomplicada. Però clar, ho hem de contextualitzar. De quin any estaríem parlant que va ser edificat aquest aqueducte? Això és una cosa que no està massa clara encara. Nosaltres pensem que és de segona meitat del segle I després de Crist. Però són unes dates que no estan clares del tot al 100%, sobretot perquè l'aqueducte en si, no, que és el monument arquitectònic, és molt difícil de datar, perquè és molt senzill. Si fixeu, no hi ha decoració, no hi ha capitells, és tot molt llis, i els elements en què ens basem per datar l'aqueducte són excavacions que s'han fet dins de la mateixa conducció, que és molt més llarga, evidentment, és molt més que d'aquests 200 i pico metres quadrats que té el pont, no? En els quals s'han trobat fragments de ceràmica que han permès orientar una miqueta, doncs, cap aquí, no? Cap a segona meitat de segle I després de Crist, però com dic, és una cosa que està oberta perquè els aqueductes constantment s'anaven reparant. Per tant, potser hem trobat ceràmiques corresponents a una reparació d'època posterior, no? Vull dir que aquí la investigació encara està en funcionament, intentant esbrinar realment de quina època pot ser. La resta de l'aqueducte, que imaginem que potser alguna altra part també s'hagi pogut conservar, ara mateix on és? Es conserva en gran part encara en els llocs per on passa. El que passa és que està moltes vegades enterrat, està cobert de vegetació, algunes vegades hi ha segments que estan destruïts, han desaparegut, i una de les tasques que vam fer nosaltres, de fet la inicial que vam fer per estudiar aquest aqueducte, com els altres aqueductes de Tarragona, ha estat resseguir tot el territori, caminar tot el territori, per anar trobant aquests petits fragments d'aqueducte i poder fer la planta, no?, el plànol de tota la seguida aquesta de la conducció des del principi fins al final. I aquesta conducció, on començava? Perquè sabem que era per abastir d'aigua a Tarragona, és a dir, que al final era Tarragona, aquesta era la finalitat, però on era l'origen? Tradicionalment s'ha dit que l'origen era el riu Francolí, però una de les coses que nosaltres hem constatat, i que ja ho havia comentat en el seu dia el professor Sánchez de Real, que va ser un dels grans estudiosos de l'aqueducte, és que l'aigua no l'agafava ben bé del Francolí, sinó del torrent de la Fonollosa, que és un torrent que va parar realment al Francolí, i una mica abans de que entri dins del Francolí, allà és on hi havia la resclosa on agafaven l'aigua.